aquí tenim un aplaudiment per Núria Feliu. Bona sal. Gafis, gafis. I un parellet més aquí. Gràcies. On sé? Sisplau. Aquí. Ai. Com estàs, Núria? Molt bé, Divinament. molt bé. Mira, hi ha una cosa que vull preguntar abans de començar, que avui t'he preparat un joc guapo, de veritat. La paradeta. La paradeta guapa, però, escolta, tothom està parlant que la Núria Feliu té un èxit brutal al Japó. Escolta, que és que ningú és profeta a casa seva o què? Bé, el que ha passat és que al darrer un compacte que ha sortit, un disc compacte, doncs amb els japonesos els hi ha agradat molt. I precisament és un compacte que vaig gravar fa 30 anys. El que passa que el distribueix la casa Blue Note, que és la casa més important de jazz que hi ha al món, i resulta que els hi ha fet gràcia allò de sentir-me amb aquells estàndards i tot plegat, i la casa de discos m'ha dit que estan encantats, com pots comprendre, jo també. El que passa que a aquestes alçades no em posaré a prendre el japonès. Home, no, mira, xungui-tungi guanitai... M'escolten en català i també és perfecte. No, només el japonès... Per això no s'ha endevinat gaire, perquè, esclar, no lligaven caps, Clar, el tema és com una mica increïble, no? Jo no em moc d'aquí, vaig a Juncosa, vaig per tot arreu... Que n'hi ha molts a Juncosa, avui, eh? Una colla, Avui una colla de Juncosa. I de Cabrils també en tenim Cabrils. molt. Avui de Cabrils en tenim molt. Bé, doncs jo espero que quedis tan bocabadada com els japonesos amb la teva música. Sí, no m'estranya. Perquè- Venint de tu? No, és que t'he preparat una cosa guapa. Mira, resulta que hi ha un personatge molt important, Agatha Christie, tothom coneix llibres d'ella, i va crear un personatge, que era el Mr. Hércules Poirot. Poirot. El senyor Poirot, Hércules Poirot, resulta que després de molts anys, d'alguna manera, no sé com, però se sap que no només descobria els crims, sinó que ja era capaç de pronosticar els crims i fins i tot com es arribarien a fer. No em faràs fer ara aquí una No, destrossa, no? jo no et faré cap per què? crim. Però hem rebut una carta que posa de Mr. Hércules Poirot, Hotel Waldorf, Interpol, a Interpol, dirigit a Interpol. Això ho deixarem aquí tota l'estona i construirem un crim. I tu seràs una mica l'artifici d'aquesta reconstrucció, o no, reconstrucció no, perquè es farà per primera vegada la construcció del crim. Molt bé. Bé. No haig de matar ningú, No has de matar ningú, no has de matar ningú. Però hi ha molta gent que pot matar. Pot matar, tot això passa en un hotel, i pot matar el cambrer, pot matar el cuiner, bé, n'hi ha molts, pot matar el director de l'hotel, pot matar la secretària, Quina dentadura. pot matar el metge, el doctor, pot matar El carter, el no sé, fotògraf, no sabem ben bé, però... I pot matar també el porter. És a dir, que aquí tenim totes les possibilitats, i a mi m'agradaria que tu triessis una possibilitat, i tot i que jo remeno i les passo de dalt a baix i tot això, però perquè quedi clar que és la que tu vols, farem una cosa. Les agafes com les tinc jo, la de dalt la poses a baix i l'altra la deixes. I així successivament. La de dalt posa-la a baix. La de dalt a baix. I l'altra posa-la aquí. Molt bé, fora. La de dalt a baix. I així es van remenant. La de dalt a baix, l'altra deixes molt a poc perquè el públic pugui veure el que s'està fent. L'altra la deixes, la de dalt a baix i l'altra la deixes. Molt bé. I ella, la deixem aquí, podia haver agafat quantitat de personatges, però donem la volta. Molt bé, ella ha escollit exactament el director de l'hotel. Ja tenim el criminal, el director de l'hotel. Aquest és el que ho mata tot. Aquest és el que ha fet aquest crim. Però amb què l'ha matat? El Poirot ja ha fet una predicció. El pot haver matat amb moltes coses. El pot haver matat, per exemple, amb una ametralladora. Però fixa't bé que els sobres tots estan foradats per darrere, perquè es vegi que no hi pugui haver-hi cap truc. És a dir, que la metralladora, tal com d'allò, el posem i sempre tindrem aquí la referència de la carta en la que hi ha l'instrument que ha de matar. Queda clar? Aleshores, pot ser amb una metralladora, pot ser amb una pistola, nosaltres les anirem tapant, sempre per darrere, que es vegi ben bé. Que violent, que violent. Sí, és violent. També el pot haver matat amb un ganivet. Sang i tot. Sang i tot.
Sac i fetge. Sí, anirem posant així enrere, que es vegin bé. Sac i Amb una fetge. adestral, per exemple, amb una adestral. Sac i fetge. També els pot haver matat amb una bomba. Una bomba. Jo vull que vegis totes les possibilitats que hi ha. Immenses. Amb un pollastre enverinat. Farcit de no sé què. Farcit de no sé què. I també amb una clau anglesa. Que bèstia. Sempre que per darrere es pugui veure la carta. Molt bé. A mi m'agradaria, per favor, que remenessis, i un cop ben remenat em dius, doncs aquest, o l'altre, o el que tu vulguis. Només remenat, oi? Per favor. Només remenat. Sí, el més remenat que tu vulguis, a mi m'és exactament igual. Doncs jo diria... Que és aquesta. Ah, no, perdona, el que tu vulguis. Aquesta. Aquesta. Molt bé, doncs els altres ja els deixem i anem a veure amb quina... Anem construint aquí el... Ja estic nerviosíssim. La bomba. Home, Déu-n'hi-do. Jo el pitjor. Déu-n'hi-do. Una metralleta o una metralladora. Sí, dràstic, Ja sabem que és el director de l'hotel, ja sabem que l'ha matat amb una metralladora, però el més important de tot és saber a on l'ha matat. A on? On s'ha comès el crim? Esclar. Doncs anem per feina. El lloc. Aquí tenim un interrogant i tenim 53 possibilitats de crim. 53. És molt maco, aquest joc. Oh, és molt fort, perquè és del Poirot, I aquí hi ha una predicció feta. I tu esculls el que vols. Tenim al bar, pot haver matat al bar, a la cabina telefònica, a la bomboneria, fixa't, a la sauna, a la suite reial, a l'oficina, a la bodega, al hall. Tenim quantitat de llocs on pot haver passat això. Jo aniré passant cartes, per exemple, l'ascensor, els lavabos, la discoteca... Jo aniré passant. I tu em diràs prou on vulguis tu. D'acord. Vostès des de casa poden anar-ho seguint perquè és on ella vulgui. Jo aniré passant on vulguis, a mi m'és igual. Encara que parli tu, concentra't i em dius prou quan vulguis. Jo em concentro, penso, pots mirar, veig la cara del paio aquest, la metralleta aquesta, i dic, ei! Bé, m'ha quedat la carta a la meitat. La que he tirat, la que tinc a la mà o aquesta? La que tens a la mà. Molt bé, doncs aquí la deixem i retirem el reste de cartes. Aquest joc té més de 3.000 possibilitats, comptant les cartes... Que l'estrenem. L'estrenem? És totalment rigorosa estrena. I donem la volta i veiem que l'assassinat s'ha comès al pàrquing... Molt americà, això. Molt americà, al pàrquing. És a dir, Núria Feliu ha escollit el director de l'hotel, ha escollit, a més, l'arma homicida, la metralladora, i que tot això ha passat al pàrquing. Per primer cop toquem el sobre. Sisplau, Núria, vols obrir el sobre? Oh, i tant. Dóna-li la volta, tens aquí la solapeta. El destrosso, Sí, el destrosses, està ben sellat. I... No. Jo? Sí, tu mateixa, estira a poc a poc, deixa-la així. Què és el que veiem? Veiem que efectivament hi ha hagut un assassinat. No pot ser. Pugem i veiem el director de l'hotel. No pot ser. Però a part del director de l'hotel, veiem que porta una metralladora. I on ha sigut l'assassinat? Al pàrquing de l'hotel, senyores i senyors. Al pàrquing de l'hotel, com poden veure, tot ha coincidit. Massa. Enhorabona pel joc, Gràcies, molt amables. Aquí ha ficat cullerada el Selvin, també. El Selvin, sí. Com màgic, el Selvin, també. Ha ficat cullerada, també. Molt bé. Bé, nosaltres fem una pausa, però vostès voldrien veure els globus de la Núria Feliu? Els què? Els globus. Que tinc globus? No pensin malament, no. Ara hi havia un crític que deia, mira, demà li poso això. No, home, no. No s'ho prenguin malament. Fem una petita pausa, no s'ho perdin, i veuran la Feliu amb els globus. Ens veiem tot seguit. Fins ara. Els hi hem promès lo dels globus de la Feliu. I aquí el que es promet es fa. És a dir que, vol seure, Núria, sisplau? No queda més remei que seure, no? No queda més remei que seure. Va. Com poden veure, la Núria, amb una gran confiança, doncs... Bé, no? Seure tranquil·la i bé, no? Núria, per favor, jo et dic que seguis. És que et temo. No, home, no. I com que et conec... El nostre operari, sisplau, que ens porta
Vosaltres m'aviseu, si fa... Els globus de la Feliu, perquè has vingut amb els globus i són teus. Aleshores, doncs, els globus de la Feliu. No m'ho puc estalviar, això? Amb aquella mà agafa aquest. No m'ho puc estalviar. Home, estalviar-t'ho com estalviar-t'ho, poder no. Vols agafar l'altre? Ai, senyor Déu meu. No sé si notaràs... Quin numeret, amb el globo. Amb els dos globets. Et dones compte? És com si tornés a la meva... I no notes una cosa estranya, Que rico. No dic res, jo no. Sí. Sí, per si acas no et moguis massa. Ai, què passa? Que bonico. No et moguis. Andreu, baixa-me. No et baixo, tu amunt. Amunt. Per favor. Amunt. Per favor. Amunt. Em vols treure del... No et moguis. Em vols treure del país o què? No et moguis. No et moguis, no et moguis. No em moc. Els globus de la Feliu han fet l'efecte perquè ara s'ha empatat. Escolta, això ho vull veure, Home, si ho veurà, Això ho vull veure, És allò del floating. Fly me to the moon. Fly me to the moon. Ja em quedo aquí. Què menys que un aplaudiment per Núria Feliu. Moltíssimes gràcies. Thank you. Gràcies. Núria Feliu. Gràcies. Gràcies. El nostre operari se l'emporta. Va. Gràcies. Núria Feliu.